què trobeu a faltar als mitjans de comunicació? Jo trobo a faltar més implicació de dels mitjans perquè els periodistes comencessin a mostrar més les capacitats de la gent amb discapacitat intel·lectual i potenciar aquestes, les seves virtuts. O sigui, canviar la nostra mirada per tenir una visió positiva de les discapacitats i no el negativisme que a vegades s'hi associa, no? Jo, per exemple, tinc una malaltia mental i veig que cada cop que es parla d'una malaltia mental està tot molt lligat a agressions. Jo vull que es normalitzi la visió d'una malaltia mental, que no tot sigui la part negativa. L'estigma, no? Només hi ha l'estigma. Exactament. Nosaltres també, la gent amb discapacitat, volem ser protagonistes de concursos, tertúlies, sortir programes de televisió, en tot el que es pugui fer sobre els mitjans de comunicació. I sortir, ser protagonistes de la vida quotidiana. Sí. Ara es va promovent una mica més, però clar, encara és molt poc comparat amb la gran quantitat de gent que hi ha amb discapacitat. Jo crec que és una minoria. Que és que ara no ho estan. Ara són coses puntuals, són notícies, són excepcions, són... però no formen part de la nostra, del nostre dia a dia. Que fos més en programes culturals o, no sé, normals. Sí que en una sèrie sí que hi és, però allò ja és ficció. Que es vegi representada sí. La realitat del dia sí, a dia. Sí. La presència de les persones amb discapacitat als mitjans crec que afortunadament cada cop és més visible. Segurament, referent a fa 10, 20, 20 anys o 30, per descomptat. Potser per l'acció que fan elles mateixes, per les entitats que hi ha al darrere, però és veritat que encara s'ha de fer molt de camí a recórrer. I aquí em ve al cap el cas d'una noia francesa de 21 anys, es diu Mélanie Segard, i es va fer molt famosa, fa unes setmanes té pàgina a la Viquipèdia, poses al Google i et surt el seu nom, es va fer famosa perquè a través del Facebook va explicar que el seu gran desig era participar o presentar un butlletí meteorològic a la televisió. Per això demanava el suport dels usuaris i demanava 100.000 likes. No en va aconseguir 100.000, sinó 200.000. I dit i fet, la televisió pública francesa la va convocar, li va fer un curs intensiu de 4 dies i un dimarts a la nit presentava el butlletí meteorològic. La notícia és que aquesta noia té síndrome de Down. I atenció perquè va fer rècord d'audiència, 5 milions d'espectadors, per tant, hi havia interès en veure-la. El dia que això deixi de causar-nos sorpresa, que deixi de ser notícia, la societat haurà avançat molt i haurem fet un pas de gegant.